Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Com cada matí ens agrada prendre el pols a l'actualitat de la ciutat, avui en clau cultural, en clau literària i relacionada amb el patrimoni, perquè avui us volem parlar d'aquest llibre que es presenta precisament aquest divendres aquí a la ciutat de Tarragona. Tàrraco, reflejo de Roma, un llibre coordinat per Albert Saludes i que acull les aportacions de 10 persones de diferents àmbits professionals que ens expliquen històries, que ara coneixerem, relacionades amb el nostre passat. Ens acompanya precisament el coordinador de la publicació, Albert Saludes. Albert, molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Explica'ns com neix aquesta idea de portar aquesta publicació, Reflejo de Roma, Tàrraco, com neix aquesta iniciativa? Bé, això va néixer ja fa 2-3 anys, si escaig, amb el desig de fer alguna mena de publicació que interessés una mica de més, bàsicament, els tarragonins, per fer-los conscients de la gran herència que ens han deixat a l'imperi romà. I fer-la també més conscients de que no passa res si ens sentíssim més orgullosos, cosa que molt sovint no passa. És a dir, en d'altres ciutats pregonen i se'n senten molt orgullosos del que tenen, i aquí sembla que no tinguéssim res. Això és una mica trist. Llavors, amb aquest projecte, el que s'intenta, que a través dels treballs fets per diferents persones, qui no trobi un tema del seu específic gust en pugui trobar un altre i anar-se endinsant en el món de la romanitat. Mm-hmm. És un llibre amb les aportacions de 10 persones. Una és el propi Albert Saludes, però també intervenen Xavier Climent, Coll Escoda, Jaume Fontanet, Josep Maria Macías, Joan Menchón, Andreu Muñoz, César Pocinha, Enric Seritjol i Francesc Terrats. Quins criteris ha seguit l'Albert Saludes per convidar aquestes persones a participar en el projecte? Bé, aquí haig de reconèixer que primer he tirat de la meva agenda particular. Són persones que he tingut el gust de conèixer i m'ha estat bastant més fàcil arribar a elles i demanar-los aquesta mena de favor, perquè està clar, això és un favor. Llavors, poc a poc, anant barrejant noms i possibilitats, perquè clar, algunes d'aquestes persones, algunes que fins i tot no han pogut col·laborar, estan molt ocupades o estan en plena carrera, per tant, demanar-los un sobreesforç és difícil. Vaig anar fent aquest equip i em va semblar prou variat i que podria ser prou interessant per la diversitat de temes. I què aporta, per dir-ho d'alguna manera, cadascú? La seva visió particular o què li demana Albert Saludes als diferents autors? Bé, no els hi vaig coaccionar de cap manera, els hi vaig dir que quin era el projecte. La idea era aquesta, que els tarragonins trobessin temàtiques interessants, variades, que fóssim els primers a sentir-nos orgullosos del que tenim, i llavors aquí, doncs, hi entra tant la història, com hi pot entrar doncs, l'arqueologia, i temes tan diferents com, per exemple, la sanitat d'aquells temps, dels quals en som hereus, o fins i tot doncs, algunes coses més curioses. Mm-hmm. En tot cas, la tria és la que són aquests 10 autors. Aporten cadascú, m'imagino, doncs, això, temàtiques i visions diferents del nostre passat com a ciutat? Sí, perquè, per exemple, l'arquitecte Xavier Climent, que de per si ja és molt prolífic en els seus treballs, pot tractar en profunditat amb els temes de l'arqueologia i de l'enginyeria. Llavors, li resulta fàcil. L'únic que se li vaig dir, doncs mira, enfoquem-ho cap aquí, a efecte doncs, de fer conèixer la gent doncs, algunes particularitats. El tema de l'arqueòleg ja ho sabem, l'arqueologia és història. I amb altres temes, per exemple, el port de Tarragona, que potser queda un pèl desplaçat en alguns moments, aquí se'l té en compte perquè el port de Tarragona al seu moment va tenir, el port de Tàrraco, millor dit, va tenir al seu moment la seva importància. I llavors, tot plegat, penso que com que cadascú pot treballar d'una forma molt, molt fàcil, és a dir, no se'ls ha fet sortir del seu àmbit,
penso que el contingut és prou raonable. Clar, tothom se sent còmode. Exacte. I l'Albert Saludes, de què parla en la seva contribució al llibre? Bé, com que jo vaig ser durant uns quants anys, vaig passar de la fotografia a la realització d'audiovisuals, doncs em queda una miqueta allò de la comunicació audiovisual. Llavors, em va semblar, perquè tot això va arrencar des de les jornades d'Arcoviva fa molts i molts anys. I em va semblar molt bé que els germans Serijol tiressin endavant una iniciativa d'aquest tipus. Ja sabem que Tarragona funciona gràcies a les iniciatives particulars i aquesta va funcionar molt bé. I llavors vaig anar interessant-me, sense gairebé voler, el què, el com i el quan dels soldats en aquella època. I he estat durant anys llegint diverses coses, però un trosset d'aquí, un trosset d'allà, aquí quatre línies, hi ha una quartilla. Llavors, un dia vaig dir, escolta, això estaria bé de poder-ho reunir, i vaig començar a recordar una miqueta, hi ha alguna consulta total. Es van omplir uns 12-13 folis. I procurant donant-li un tractament, sobretot al final, agraït a la lectura. Doncs, bueno, algú va escriure Històries de la puta mili, doncs aquí seria una cosa més bastant semblant, però 2.000 anys enrere. És a dir, els ets i uts d'un jove sense pervindre que s'apunta a l'exèrcit amb ganes de poder fer mica carrera o de poder senzillament poder menjar cada dia. El llibre Tàrraco Reflejo de Roma, per cert, inclou també fotografies, algunes del propi Albert Saludes, i també il·lustracions. Sí. Amb quina voluntat? Amb quina finalitat? Bé, hi ha alguns articles que no porten il·lustració perquè són, com ho diríem, són tan acadèmics o tan seriosos que tampoc no volem distreure el lector. N'hi ha d'altres que penso que li fan un favor perquè aquestes il·lustracions doncs ajuden una miqueta a ser l'autor més àgil, i en alguns altres casos, com que són fotografies descriptives, la persona que ho veu es fa bastant més la idea del que li poden dir les paraules. El llibre, com dèiem, es presenta aquest divendres a les 7 de la tarda a la sala d'actes del Departament de Cultura de la Generalitat a Tarragona, aquí al carrer Major. És un llibre publicat, per cert, per Silva Editorial. Ara parlaves fa un moment del to acadèmic d'algun dels articles. Precisament, quin to té el llibre en el seu conjunt? A quin tipus de públic us adreceu? Jo diria que és tan variat. Precisament aquesta és una de les premisses que em vaig marcar al començament. Imaginem-nos que, per cert, el fet era poder presentar i a cara al públic també en una d'aquestes jaimes que es munta de Tàrraco Viva allà al Camp de Mart, i poder tenir accés directe a la gent que en principi és un públic potencial d'aquest llibre. I la idea era aquesta, que si arribava algú i el fullegés, trobés que, home, aquest tema potser no m'interessa massa, però el següent sí. És a dir, trobar sempre, o procurar que trobessin sempre un tema que els pogués interessar. La temàtica de la romanitat és molt extensa, però sempre hi ha una que pot interessar més que l'altra. Llavors, la idea era aquesta, de que la varietat pogués ajudar-nos a enganxar aquest públic, i que un cop doncs entres en el tema aquest, és molt fàcil doncs passar als següents. Però cada autor i autora doncs ho escriu al seu estil, per dir-ho d'alguna manera. No hi ha un to general, sinó que cadascú potser és en alguns casos més acadèmic i en altres més planer, més accessible pel públic general. Exactament. Com que ja dic abans, he dit, no se'ls hi va de coaccionar, cadascú ha escrit des de la seva vessant, de la manera més còmoda, i sense cap pretensió de portar un fil conductor inamovible, res, cadascú ha fet el que pensava que havia de fer, i penso que això ho enriqueix una miqueta. Surt publicat en castellà. Hi haurà versió en català del llibre, Albert? De fet, i això voldria apuntar, que durant aquests 2 anys i escaig de pandèmia, jo m'he dedicat a coordinar aquest llibre, i evidentment havien fet les dues, em va donar temps per fer les dues versions, catalana i castellana, per qüestions de possibilitats del moment.
s'ha tirat endavant la que estava més llesta ja, que era la de castellà, però si no passa res, aviat tindrem la versió catalana. I tenint en compte que a la ciutat es viu la romanitat d'una manera intensa i que hi ha certàmens com Tàrraco Viva i altres publicacions i, en fi, totes les persones que apareixen com a coautores de la publicació doncs són prou conegudes, què creus que aporta el llibre a altres publicacions que s'han fet en els darrers 10, 15, 20 anys sobre Tàrraco a la nostra ciutat? En principi, fet per gent d'aquí, tot i que n'hi ha alguns són de fora, per exemple, l'exdirector del Museu Arqueològic és de Terrassa, o de Sabadell, no recordo, però en general la gent és d'aquí, per tant, hi posen aquest plus d'amor per un tema local, i ja hem dit abans que la intenció és que nosaltres arribem a ser una mica més conscients del que tenim, a sentir-nos més contents de tenir aquesta herència. És a dir, gairebé diria que potser ens falta una mica de xovinisme ben repartidet i ben dosificat perquè no sigui falsa aquesta situació. És a dir, quan ve gent de fora ens diu, ostres, el que teniu. I nosaltres ni ostres ni res, és a dir, ho tenim i sembla que no tinguem res. I això que vivim envoltats de referències de l'època romana. Per exemple, vosaltres esteu a la via Roma, a l'avinguda de Roma. Per tant, és que és constant. L'avinguda de Roma és la via Augusta, és el carrer August, és el carrer Adrià, és tot plegat, no? I llavors, de vegades sembla que no en som prou conscients. Mm-hmm. Molt bé, doncs per millorar aquesta autoestima dels tarragonins i tarragonines, per millorar aquesta autoestima de la ciutat, aquest divendres, com dèiem, es presenta aquest Tàrraco Reflejo de Roma, una interessant aportació de 10 professionals de diferents àmbits, i això val la pena destacar-ho, perquè a més, com deia l'Albert Saludes, doncs, tracten temàtiques molt variades. Es presenta, com dèiem, aquest divendres a les 7 de la tarda a la sala d'actes del Departament de Cultura de la Generalitat. L'Albert Saludes n'és el coordinador, ha estat l'ànima qui durant aquest temps de pandèmia ha parit el projecte, podríem dir, i ara ja és una realitat precisament a partir d'avui. Albert Saludes, felicitats per la iniciativa i que vagi molt bé. Moltíssimes gràcies i bon dia a tothom. Gràcies a l'Albert Saludes, coordinador d'aquest llibre Tàrraco, Reflejo de Roma, que avui ha estat el protagonista del Bon Dia Tarragona.